favor, com sempre, de la igualtat. Sabeu que som iguals, homes i dones, i vosaltres cada dia me demostreu que ho enteneu, que esteu un per altres i que sereu una societat molt millor. Bàrbara? Molt bé. En aquest acte el que farem serà, primer, llegirà en Jordi, un manifest, després escoltareu cançons, que sempre és bo, alegre i mos fa... Bueno, començaré jo. Mireu, us llegiré un fragment d'un article que va escriure una escriptora catalana, és morta, va morir molt jove, desgraciadament, als 50 anys aproximadament. Però bueno, està considerada una gran escriptora, normalment només visqués aquests 50 anys, i a més, una de les seves característiques és que va ser una dona molt compromesa amb la lluita feminista. De fet, aquest article està escrit fa 35 anys, jo en devia tenir uns 16, i diu les coses molt clares, Tant de bo d'aquí poc, molt poc, no sigui necessari haver de llegir textos com aquests. Bueno, diu això, Montserrat Roig. El feminisme és la lluita per aconseguir una nova identitat humana a partir del fet biològic d'haver nascut dona. És aconseguir, juntament amb els homes, una nova i superior categoria, la de persones. El feminisme no implica una ruptura amb l'home, com a ésser humà, sinó amb la idea creada a través de la història que l'home és, per definició, un ésser superior i pensant, i la dona, l'altra cara del mirall. El feminisme és una filosofia que lluita per la llibertat. La llibertat de les dones no implica l'esclavitud dels homes. De la mateixa manera que els homes no poden somiar ser lliures si segueixen oprimint les dones. Però el feminisme és també una nova concepció del món, vist a través del prisma de les dones. Un món en pau, on convisquin, sense marginació ni opressió, homes i dones. Seria massa fàcil dir que la dona només ha de lluitar contra l'home per arribar a ser lliure. També ha de lluitar contra si mateixa. Ser dona, avui dia, no és gens fàcil. Però tampoc ho és ser home. En realitat, el que és difícil és poder arribar a comportar-se i a ser considerats com a éssers humans, tant les dones com els homes. Moltes gràcies. Thank you.
Bon dia a tothom, me sentiu bé? Va, necessito que calleu i escolteu, per favor. Jo volia aprofitar de part de la Comissió de Coeducació per agrair a tothom, el claustre i els alumnes, la col·laboració, les activitats que hem duit a terme aquests dies, i la participació de les diades, els companys que han preparat les peces musicals, així que moltes gràcies a tothom, d'acord? Jo vos llegiré un poema d'una poetessa que se diu Elvira Sastre i que du per títol Somos Mujeres. Miradnos, somos la luz de nuestra propia sombra, el reflejo de la carne que nos ha acompañado, la fuerza que impulsa a las olas más minúsculas. Somos el azar de lo oportuno, la paz que termina con las guerras ajenas, dos rodillas arañadas que resisten con valentía. Miradnos, decidimos cambiar la dirección del puño porque nosotras no nos defendemos. Nosotras luchamos. Miradnos, somos también dolor, somos miedo, somos un tropiezo fruto de la zancadilla de otro que pretende marcar un camino que no existe. Somos también una espalda torcida, una mirada maltratada, una piel obligada. Pero la misma mano que alzamos abre todas las puertas. La misma boca con la que negamos hace que el mundo avance y somos las únicas capaces de enseñar a un pájaro a volar. Miradnos, somos música, inabarcables, invencibles, incontenibles, inhabitables. Luz en un lugar que aún no es capaz de abarcarnos, de vencernos, de contenernos, de habitarnos. Porque la belleza siempre cegó los ojos de aquel que no sabía mirar. Nuestro animal es una bestia indomable que dormía tranquila hasta que decidisteis abrirle los ojos con vuestros palos, con vuestros insultos, con este desprecio que oídnos no aceptamos. Miradnos, porque yo lo he visto en nuestros ojos. Lo he visto cuando nos reconocemos humanas en esta selva que no siempre nos comprende, pero que hemos conquistado. He visto en nosotras la armonía de la vida y de la muerte, la quietud del cielo y del suelo, la unión del comienzo y del fin, el fuego de la nieve y la madera, la libertad del sí y del no, el valor de quien llega y quien se va, el don de quien puede y lo consigue. Miradnos, y nunca olvidéis que el universo y la luz salen de nuestras piernas, porque un mundo sin mujeres no es más que un mundo vacío y a oscuras. Y nosotras estamos aquí para despertaros y encender la mecha. Muchas gracias. Thank you.
de lliurar els premis del concurs de dibuix, del logotip, del cartell de la Setmana de la Dona. D'acord? Diré els noms dels premiats i els donaré el premi. De primer a Luna Guerrero. Un aplaudiment, per favor. De segon a Aya Dehmani. De segon B, Gianfranco Eleuterio. I per últim, i no menys important, el dibuix que han triat pel cartell, Marina Martorell, de tercer B. Moltes gràcies per tot.